Castells, els castells humans, són des d'avui una mica més internacionals. La Colla Vella dels Xiquets de Valls ha estat l'encarregada d'aixecar el primer castell que veuen a l'extrem orient. Ha estat a Xangai, a la Xina, en el tret de sortida de la setmana que l'Exposició Universal dedica a Catalunya. Ni la por als accidents amb tanques de seguretat per tenir el públic a distància, ni les restriccions per les gralles, limitades al toc de castell i poca cosa més, han deslluït una jornada històrica. 200 castellers, la representació més nombrosa fins ara a l'estranger, per al primer cop que una colla actuava a l'extrem orient. En ple centre de Xangai, la Colla Vella dels Xiquets de Valls han descarregat 6 castells, com aquest 3 de 8. No només tenen bona forma física, sinó que també cal tenir bona tècnica. No està gens malament. És meravellós i quan veig aquests nanos que s'enfilen fins allà dalt, jo també tremolo. I tinc tota l'estona l'ai al cor perquè sembla que podrien caure en qualsevol moment. Com que els castells són tan espectaculars, són tan plàstics, són tan estètics, doncs, evidentment captiva a qualsevol tipus de públic, en aquest cas la gent xinesa a Xangai, doncs també ho està valorant moltíssim. I enmig de l'espectacle, figuereta, per alguns fins i tot familiar. Tenen força i tenen habilitat. Semblen els acròbates que tenim a la Xina. I després d'aquesta primera estrena històrica a l'Àsia Oriental, la Colla Vella dels Xiquets de Valls continuarà aquests dies a la Xina, durant la setmana dedicada a Catalunya a l'Exposició Universal de Xangai. Sergi Vicente, TV3, Xangai.